El grup de reforç d'emergències i proximitat és la nova unitat de la policia local de Tortosa. Se tracta d'un grup format per 10 agents que permetrà reforçar la seguretat, intervindre de forma ràpida i ajudar a reduir l'incivisme a la ciutat. La unitat també servirà per a donar suport a la policia de proximitat. Una nova unitat que ens permetrà reforçar, evidentment, la seguretat, d'intervindre de forma molt ràpida i a la vegada també d'evitar que unes situacions que, com dic, són conjunturals i que s'han produït en determinats punts, que no es converteixin en estructurals i, per tant, que es puguin resoldre de forma immediata. Una de les mancances que en aquest moment teníem és una manera de donar resposta a aquests problemes que tenim. Què tenim? Tenim un grup que s'encarregarà, no és un grup d'ordre públic, no és un grup pensat per a respondre a grans problemes de seguretat ciutadana, perquè, torno a repetir, no ho tenim, però sí que és un grup que permet a la policia de proximitat treballar en seguretat i que permet enfrontar-se a problemes que es demanen des de les associacions de veïns, que es demanen des de los barris, d'una manera segura. La creació de la unitat s'ha dut a terme a partir de l'anàlisi policial efectuada aquest estiu, quan es va detectar un increment de situacions que alteraven la convivència. Tot i això, tant des de la policia local com des de l'Ajuntament, recorden que Tortosa és una ciutat segura. No estem davant un problema d'inseguretat. Tortosa és una ciutat segura, les dades ho diuen, però sí que havíem detectat aquests fets que no volem tolerar de cap manera i que, per tant, el que fem amb aquesta unitat és que hi hagi tolerància zero i, per tant, poguéssim estar al costat de tindre una situació de bon veïnatge i que tothom compleixi amb el que suposa la normativa. El nou grup s'ha estat preparant durant l'estiu i se formalitza ara quan han retornat agents després de formar-se a l'Escola de Policia de Catalunya.